Tothom és una mica esbojarrat de petit i els mossens no som una excepció. Y vendrán hacia mí porque yo soy la perfección. Excelsior. Salms, capítol 141, verset 40. ¡Oh, veo! Kumbaya, Déu meu, kumbaya. Bé, sí, de fet, quan vaig començar oficiant vaig tenir un petit problemet amb la sang de Crist. El que entre els mossens en diem vampirisme catòlic. A lo que Jesús respondió: os he enseñado las obras buenas de mi Padre. ¿Por cuál de ellas me apedreáis? ¿Es por la sangre de Cristo? No te apedreamos por ninguna obra buena, sino por blasfemia, porque siendo hombre te haces llamar Dios. Bueno, y por la sangre de Cristo también. Y entonces cruzó el río Jordán, donde habían estado bautizando con Juan. Y se quedó allí. Bebiendo sangre de Cristo. Bueno, sí, vaig haver d'anar a reunions d'alcohòlics anònims perquè em traguessin aquest petit vici de sobre. Amb aquella experiència vaig idear un mètode revolucionari que, a més d'ajudar a la gent amb problemes, doncs em reporta uns beneficis extras a la parròquia. Bon dia a tots. Com heu vist, avui el Joan s'incorpora a la teràpia. Bon dia, Joan. Joan, ja veuràs que agafes el funcionament molt ràpidament. Bé, qui vol començar? Jo, ho sé. Bé, em dic Pere i fa 3 dies vaig tornar a veure. Bueno, vas veure molt? 3 copetes de vi. Bueno, però per això no cal pas... I 3 canyes. I? 3 xupitos, 6 cubates... Vaig acabar per terra, bevent-me l'aigua del gat de la meva sogra. Ja, vaja, noi, Pere, això no està gens bé, eh? Ho tornaràs a fer? No ho sé. Segur? Seguríssim. Ai, perdona, és el meu. Joan, t'animes a dir alguna cosa? Sí. Hola, dic Joan. Fa un mes que no tasto ni gota. Ni un gotet de vi? No, Ni un xurrito de whisky al cafè per fer-ho baixar tot? res de res. Una cerveseta fresqueta amb patatones mentre mires el futbol? No, mossèn, res de res. Res de res. El que passa que aquests últims dies tinc por de recaure, estic una miqueta apretat i per això he vingut aquí, perquè m'ajudin a passar aquest mal rato. Com vas de pela, Joan? Perdó? Suposo que el meu ajudant t'ha parlat del preu de les admissions. Sí. Li he demanat el complet. Servei complet és el millor. I físicament, com et sents? Físicament no gaire bé. Sofret, em tremolo les mans... No pateixis, això és el més normal. Vols anar al lavabo o mullar-te la cara? Vinga. Mira, la vida terrenal és una transició. Qui sóc jo per impedir que la gent faci el que vulgui? Si tenen una mica de fe, arribaran a les portes del cel i... pagant, Sant Pere obra. Em sembla que ha entrat una prostituta al local. Què? És broma, noi. Diuen que va bé riure per passar el mono. Què, millor? No, mossèn, no. Ja vaja, noi. Sembla que tenim un cas difícil, eh? És que tinc moltes ganes de veure. I si et digués que no és oro todo lo que reluce? Què? Que no tot és blanc i negre, que hi ha altres colors, com el marró, per exemple. Què vols dir? En el método Mossèn Ricard para dejar de beber, no todo es dejar de beber. I? Someday I'm gonna build myself a home
complete with love as a cornerstone. There'll be no anger to shake the wall. Be no space for loneliness at all. 7 in the morning, down goes wind. Run to the ocean, jump right in. Back in the car with a soggy. M'ho deixo ben netet, Molt amable. Y si tengo que olvidar, pues bebo y olvido. You're simply the best. Na, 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 na. Ave María, Cristo es mi vida. Si tú quisieras, yo te ayudaría.